Ja són molts els anys que fa que dia 30 de desembre prenem els carrers sota la consigna de defensa de la nostra terra. Però també... Avui l'Esquerra Independentista presenta en roda de premsa la convocatòria de la Diada de Mallorca d'enguany. A més de la tradicional manifestació de dia 30 a Palma, fins a 8 pobles seran escenari de diferents actes. La convocatòria d'enguany estarà molt marcada per les recents mobilitzacions i tornarà a posar damunt la taula el projecte socialista, feminista i independentista pels Països Catalans. Entre les principals novetats d'enguany tenim la sortida de la plataforma 31D, que ha explicat Lluc Gallà, portaveu d'Endavant Ossant. Bé, aquest any hem fet l'aposta de sortir de la plataforma 31 de desembre perquè hem decidit que la nostra aposta política és la construcció de la unitat popular en aquesta dia 31 de desembre i que aquesta s'ha de fer amb els col·lectius locals dels pobles que estan lluitant socialment i de forma amb els joves, amb les reivindicacions socials i nacionals en els pobles de Mallorca i que aquesta és la via cap a la construcció de la unitat popular, cap a la ruptura democràtica i cap a la independència dels països catalans.